Des del 2010 portem fent ja el Festival de Música de Sant Pere de Casserres, el mes de juliol. Aquest any seguim amb la idea reivindicativa de que només siguin artistes dones. Per què? Doncs perquè creiem que arran del Covid se'ls ha de donar més visibilitat més que mai, en fent aquesta reivindicació més forta amb el paper de la dona, demostrant que cada cop hi ha més dones potents en el cercle de la música i fent-les visibles. El 3 de juliol començarem amb els Vespres Malgastats, amb el seu espectacle Un serà un malgastat. El dia 10 tindrem The Six Sisters. El 17, la Carlota Flaner, que és una noia que està creixent ara i que pot arribar a ser molt important. El 24 tindrem la Núria Graham i el 31 acabarem amb la Gemma Humet. Després animem a tothom que vingui, que participi d'aquest festival, que es fa dintre del monestir, amb una temperatura que el juliol és molt agradable i que, a més, la sonoritat que té aquest monestir doncs, és únic i és especial. Demanem que pugueu acollir, que podeu venir tothom en el festival i passar una tarda d'estiu musical en aquest entorn tan entranyable i fer l'honor a la promotora, la Visconta Ermetruic, que des de l'any 1006 va fer compra d'aquests dominis de Casserres per construir un monestir dedicat a Sant Pere. BBVA ve aquí juntament amb el Consell Comarcal i la Fundació Antiga Caixa Manlleu a preservar i a cultivar la cultura, representada o manifestada amb la música. Presentem aquest festival, un festival amb un marc incorporable. Nosaltres doncs, fiquem el nostre granet d'arena per, com he dit abans, preservar i augmentar la cultura i l'expressió cultural de la mà de la música i sobretot de la mà de cantants femenines. Diu una vegada més que és sort que una joia romànica com el monestir de Sant Pere de Casserres formi part del patrimoni del nostre poble, del qual ens sentim molt orgullosos i que acollirà un any més aquest festival d'estiu. Tant en Joan Carles, president del Consell Comarcal, com la Núria Arau, consellera de Cultura, saben que l'Ajuntament de les Masies de Roda sempre ens trobaran fent-los costat i col·laborant amb el que convingui i es pugui. I que si és per a fer costat a la cultura, sempre ens tindran amb la mà estesa. I és que des del Consistori de les Masies de Roda som plenament conscients que el món cultural s'ha vist greument afectat per la situació pandèmica que estem vivint, que sembla que podem deixar enrere de mica en mica i mirar amb esperança un estiu que hem d'aconseguir que sigui de remuntada i remuntada de cultura. L'enfocament reivindicatiu del festival ens fa veure malauradament aquesta necessitat de posar de manifest problemàtiques socials i la cultura, una vegada més, és una eina de lluita, en aquest cas cap a la igualtat de gènere. Si al començament us donava la benvinguda, deixeu-me acabar dient benvinguda també tota la cultura possible a casa nostra. Així que enhorabona pel festival i endavant. Tenim festival, això és fantàstic, un festival de reivindicació feminista, amb aquesta reivindicació. Ara tenim l'oportunitat d'aquests vespres d'estiu venir a Sant Pere de Casserres en un marc incomparable. Ara que ja podem anar a sopar al restaurant, doncs tenim el restaurant a la disposició per gaudir del festival en un marc incomparable, aquí en una canònica benedictina, l'única d'Osona, exemplar del romànic osonenc i català, i per tant doncs, convidar a tothom, dir a tothom que vinguin al festival, que vinguin a gaudir de la cultura ara que ho podem fer, i d'alguna manera a gaudir també de l'estiu, perquè per sort entrem en una fase que la pandèmia va aminorant i això és molt positiu. Aquest any podrem gaudir millor del Festival de Sant Pere de Casserres que no l'any passat i per tant el missatge és tothom al Festival de Sant Pere de Casserres a gaudir de cultura i patrimoni.